Dos quarts i cinc minuts d'onze del matí, trajecte final ja d'aquest primer divendres de temporada, i sí, això ja és el safareig que té amo i senyor, i el coneixeu totes i tots. És en Josep Maria Reventós. Senyor Reventós, molt bon dia. Bon dia, Amadeu, bon dia, santboians, bon dia, santboianes. Aquesta temporada, sí, tinc el repte de començar tranquil, sense cridar. No puc, Amadeu, no puc! No, no, pot, no, puc, no, és bon que no pot ser, no pot ser, no pot ser! Estava desitjant ja que s'acabessin les vacances per venir aquí una altra vegada. A cridar, a cridar. Clar, jo necessito esvergir-me. No, no, és que un cop la teva dona, que ens la vam trobar, va dir, diu, en Josep Maria no ve a fer el safareig, ve a cridar. Clar. Diu, perquè jo a casa no el deixo cridar. I ve aquí a cridar. A casa hi ha veïns, i a veure si es pensaran que... No, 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 i aquí jo m'estalvio el psicòleg aquí, perquè jo... Bueno, en certa manera ens l'estalviem tots. Clar, perquè jo començo aquí, jo surto d'aquí com... Bueno, com l'aigua allà... Però, he de dir que l'home ha començat allò que diuen en castellà modosito. Sí, veritat. Estaves serè i jo pensava, ui, quina serenor. Ui, com torna aquest. S'estava aguantant per dins. I al final ha rebentat. Ha rebentat i ha començat a cridar. Sempre he de fer honor al meu cognom. Sí, clar que sí. Escolta'm una cosa. Després, sobretot, ens has d'explicar la teva agenda. Sí. Perquè som tan xafarders. Sí. Home, això és el safareig. Sí, per tant, som xafarders. Que volem saber fins i tot les teves cosetes. Però deixa'm dir, perquè ens ho havíem deixat i jo crec que és de justícia, explicar que la Pilar Ordóñez ja es troba fent el seu espectacle a Miss Secs al Teatre Neu de Gràcia els dissabtes a les 22:45, és a dir, a 22:45 de la nit. És una hora xula, no?, per veure un espectacle de... una mica de... Pam, pam, clar, pam, perquè ja s'ha anat a sopar, i després de sopar què fas? A veure l'espectacle de la Pilar. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí. Doncs això, Miss Secs al Teatre Neu. Totalment. Molt bé. Dit això, l'agenda ens l'expliques ara o ens l'expliques després? Bueno, sí, jo millor l'explico ara, perquè després sempre se m'oblida. Sí, i anem corrents. Sí, te recordes que acabem corrent? Sempre acabem. Sí, després la gent té que passar la gravació, s'ho han de gravar i passar-ho a velocitat d'aquella més... perquè no ens entenen. Clar. Han d'agafar la cinta, tirar enrere, rebobinar, rebobint, i després... I és una història, no. Què era? 33 era o 45? 45 RPM. RPM. Revolucions per mira, jo m'estic recordant ara. Doncs val més que ho deixis anar ara. En 33. Endavant. Molt bé, doncs avui divendres, dia 13 de setembre, estem a la Llama Store, a Barcelona, a la Villarroel 34. Quin lloc més xulo. Farem un espectacle de monòlegs a Antoni Nieves i jo, i l'espectacle es diu Estan mejor ahora. Estan mejor ahora. Com dient, imagina com estaven abans, que ara estan millor. Però va per vosaltres, això, o per qui sigui? Jo suposo que va per nosaltres dos. Ja. Sí, realment... Estan mejor ahora, com dient, no us queixeu... Sí, que abans estaven... No us queixeu, que encara podeu estar contents. Doncs avui aquí, a la Llama Store, Villarroel 34, a les 19:30, que són... Dos quarts d'avui. Doncs això, aquesta és l'agenda d'avui, perfecte. I aleshores, Amadeu, jo avui... Sí. Ja que torno de vacances, ja fa uns dies que ja he tornat, però diguem que aquí al safareig torno, és com si tornés de vacances. Sí, és com començar el col·le. Efectivament, el primer dia de col·le. I començar el primer dia de col·le, doncs vull fer una redacció sobre les meves vacances. Ah, carai, maco. Sí. No m'havia passat mai que algú digués vinc amb una redacció. Sí, d'alguna manera, pròpiament no és una redacció, però ara que estic el primer dia de col·le, doncs primer dia de col·le, llibres nous, i redacció. Val, doncs endavant, deixa-la anar, la redacció. És una cosa que m'ha passat aquest... Sí. Jo passo els estius a un poble molt petit de Castelló, del País Valencià. Sí. És molt petit. Mira si és petit, que solament té dos bars. Per anar a fer un beure. Va, i una a cada extrem, potser, del poble. Realment estan massa a prop, potser. I haurien d'estar amb mi... Clar, és que l'extrem... A veure, és que d'un extrem a l'altre poble trigues 5 minuts.
Aleshores... 5 minuts. És, però no està, però no és molt, a l'extrem, eh? És no. molt petit. És molt petit, sí, és molt petit. Allò que canta el... Clar, aquella cançó tan entranyable del llac del meu poble és tan petit que des de a dalt d'un campanar veiem el campanar veí. No. Aquí no... encara és més bèstia. És a dir, aquí seria des del menjador de casa... No és que vegi el campanar, és que el tinc a dins del menjador. Veus el frare allà tocant la campana? Sí, el tens allà. Vols creure que encara avui aquest poble sona el pregonero? Què dius ara? Se hace saber. Se hace saber. T'he de dir que ho fan de manera més, ja més moderna. Més moderna. A través de megafonia. Ah. Però el text se hace saber... Que podríem saber el nom d'aquest poble? No. Ho deixem amb l'incògnita, perquè és molt petit. Bueno, i a més, suposo que són coses privades que, si ara diguéssim el nom del poble, se t'ha acabat a tu doncs el poguer-hi anar amb tranquil·litat. Clar, perquè aleshores ja hi hauria d'allà... Rebentes. Hi hauria d'allà... Hi hauria una persona més allà preguntant... Deixem-ho amb la incògnita, amb el misteri del Raventós. A més a més, la teva privacitat, això. Bueno, va, explica'ns la redacció. La qüestió és que aquest poble, el Pavia de l'Agost, fan la setmana de festes, i sempre fan una setmana de tornejos esportius. Ah, i aquest any, ja ho feia abans, però no m'havia apuntat, em vaig apuntar al torneig de tennis de taula. Jo, Amadeu... Ping-pong. Ping-pong, sí. Tu, aquí, on meu, efectivament, jo, Amadeu, hauria d'haver sigut... Sí. Mira, això, amb efecte, hauria d'haver sigut olímpic de tennis de taula, però el meu mal cap no m'ho va... ara m'estic muntant aquí. La qüestió és que sóc molt bo jugant al tennis de taula. És a dir, que fins i tot te n'empenedeixes de no haver dit... Sí. M'ho prenc més en sèrio, a veure on arribem. Sí. Però la qüestió és que es va quedar que no. Però la qüestió és que... I dic, vaig a... Jo no... Tu mira quina era la meva mentalitat. Sí. Que sí. No era vaig a jugar, vaig a guanyar. Directament. Jo ja anava així. Ja. És per això que t'anomenen el xinès? Pot ser. No, ho dic perquè allà al poble... Hi ha un altre, que sí que sé quin és... Hi ha un altre motiu, però no... Van dir, aquest és el xinès. Però hi ha un altre motiu. Dic, home, cara de xino no en té. I volum de xino tampoc. I diu, és que ho diem per una altra cosa. Efectivament. També ho deixarem amb el misteri. Va. Bueno, la qüestió és que... Bueno, i què passa? Que arribo el dia que comença el torneig... I tot eren xavalets de 15, 16 anys. I jo allà, amb 49, què faig aquí? Clar. Què faig aquí? Sí, va donar una mica també allò de vergonya de dir... Què he fet que vinc a abusar d'aquesta pobra gent? Clar. No? Una mica... On estaven els de la meva edat? Al torneig de petanca estaven tots allà. No, m'ho diguis. Així t'ho dic. I aleshores... Home, ha de fotre. De dir, hòstia, jo m'he apuntat aquí al pim-pom i sembla aquí un... Però bueno, la qüestió, arriba el primer partit, però eren jovenets, però molt bons, també no prensis. Segur. Bueno, arriba el primer partit, 21-13, amb la puntuació antiga, que ara es fa 11. 21-13? Vaig guanyar jo. Guanyant tu? Vaig guanyar jo. Dic, bé, comencem. 21-13 està bé, eh? Vull dir... Clar. Aleshores, la següent eliminatòria era dos dies després. Val. I, molt bé, dos dies després, i justament la nit d'abans jo vaig sopar truita de patates amb pebrot verd. Que dius, què té a veure això? Moment. Sí, m'ho estava preguntant. Clar, és per generar una mica. Clar, arriba la nit, me'n vaig al llit i no podia dormir. Però no pensis que no podia dormir de nervis. Dels nervis? No, de l'acidesa de la truita. De l'acidesa, oh! La truita anava amunt i avall, anava la truita. Mare de Déu, oh! Vaig passar que no hi havia manera de dormir, sí, eh? Sí, i això a 24 hores del gran partit. I a les 6 del matí la truita va prendre la seva decisió de dir, marxo d'aquí. Ho deixem. Marxo d'aquest cos. Ho deixem. I a les 6 del matí vaig fer una arrujada. Sí, perdoneu, però és la realitat. Molt civilitzada, la vaig fer, però... Són maneres de digerir, cadascú fa la seva manera. Clar, tu vas decidir aquesta... Clar. Diràs, els nervis, no, és que vaig agafar amb el canvi d'aigües, quan fas un viatge de canvi d'aigües... Ja ho diuen, el canvi d'aigües... Vaig agafar una gastroenteritis, mai millor dit, de campionat.
Ben vist, ben vist. No, ben vist. Problema, problema. Que, mira si era la camp... mira, mira. No, no, no cal reproduir-ho, home. No cal clar, reproduir-ho. Jo, a mi, és que clar, això és, a mi és per donar-me un carmelè, perquè jo tiro per aquí, però no. La qüestió és que mira si estava malament, sí. Que és que no podia aixecar-me del llit. Feia anys que no em passava això. O sigui, et pesava la pala del ping-pong, sí, et pesava. Sí, no podia fer res. I clar, vaig enviar un missatge per WhatsApp a l'organitzador a veure si dic... Sí? Fotia una mica de pena, a veure si ens retrasava el partit. Però, o sigui, tens el WhatsApp de l'organitzador. Sí, sí, sí. O sigui, l'organitzador tenim un WhatsApp. Ho teniu molt organitzat. Sí, home, però jo pensava, si el poble és tan petit, només havies de treure el cap a la finestra i dir, bueno, ei, que no estic bé, eh? Potser no és tan petit. No. Potser és una mica més gran. No, clar, és la qüestió, que... La qüestió, li envio el WhatsApp esperant que... Bueno, no et preocupis, retrasem el partit, i em va dir... La seva resposta va ser, bueno, què? Pues te elimino. Preguntant, mira... Mare. Clar, i efectivament, aquest estiu... Sí, això et va fer mal, això fa mal. Jo aquest estiu he descobert o m'he retrobat amb la cara fosca o complicada o dura de l'esport. De l'alta competició. Perquè a mi no em va eliminar cap ganàpia de 15 anys, em va eliminar la gastroenteritis. Una truita. No. Va haver, això va ser algun virus que va... La truita, sí? Va ser la conseqüència. I aleshores vaig pensar, mira, em va passar el mateix, sí, que li va passar a la Carolina Marín. Puc fer res? Una reflexió... Home, i tant. Que avui que l'estudis... Sí, sí, i tant. Sent tan bo com ets amb el ping-pong... Sí. Ells ho saben. I el poble és molt petit. A veure... I el poble és molt petit. Sí, per on vas? I t'ho dic, seriosament. Convida-la una truita amb aquest home. A l'organitzador? Sí. Hi havia dos organitzadors. O els competidors. De dir, saps què? Convidem-la amb una truita... Però aquelles truites que sabem fer... Les truites de... Just abans d'una competició. Sí. No sé si m'entens. Sí. No vull pensar malament de la gent. Sí. No. Però el poble és tan petit... Clar, ja... I t'estaven agafant mania, sí, de dir... És que ho guanya tot, aquest... Mira aquest. Calla que no hagi estat una jugada lletja, però una jugada espero així. L'any que ve... a tornar a competir... No em mouré de casa meva fins que acabi la competició. Exacte. Concentrat com els jugadors de menjar, sí, de menjar tou. Sí, i no acceptis res. Cap truita de ningú. No, mira que he fet uns ous... No vull res. No. Res. I a veure si no m'he flipat i torno amb el torneig. Bueno, a veure, sí, sé que et quedes amb el cos malament, sí, més que res, perquè dius, hosti, podia haver fet carrera jo aquí, podia haver guanyat la competició, però pitjor es queda... el primer tipus que vas guanyar. Perquè anar-te'n a casa pensant un tipus que es passa la nit vomitant, sí, com un animal, sí, m'ha guanyat. Mira. Això encara és més fumut. Tu pensa que els xavals aquells, quan es creuàvem amb mi, les mirades que em fotien, tela, eh? Sí, d'aquelles... El que vaig guanyar... Són punyals, no?, que diuen. Ostres, aquí... Són punyals, no? Sí, sí, però punyals, però navalles. Ara imagina't quan va arribar el teu contrincant, sí, i li diguin, el senyor Reventós no vindrà. Ha passat una mala nit, has guanyat tu. El meu contrincant es deia... Puc dir el cognom perquè... Val. Es deia Bou. Bou. De cognom es deia Bou. Bou, felicitats des d'aquí, però compte... Caldrà que t'enfrontis aquest home, és el missatge que li enviem. L'any que ve... Caldrà que t'enfrontis aquest home en un estat físic... Normal. L'any que ve... Ho deixem aquí. L'aniré a buscar. A Bou. Jo solament estic jugaré segur contra ell. A mi m'agradaria, properament, que aconseguissis una entrevista amb el Bou. Una mica per veure les seves impressions. Ho trobo complicat, però ho intentaré. Ho hauríem de mirar. Ho intentaré. Crec que seria un testimoni del que és la competició, sí, més agressiva avui en dia, en els temps que corren, sí, seria un bon testimoni per reflexionar, clar, sobre això. El seu paper no és fàcil, tampoc, perquè va arribar, no, va guanyar sense suar la cancel·lada. Eh? Per això mateix et dic. Clar. Et sembla si passem a una altra cosa, sí, o continuem, sí, sí, amb el Bou? No, que per mi m'està bé. Però... Jo al Bou ara no puc parlar amb ell. He de fer gestions. Clar. Perquè no sé qui és. Aleshores, clar, avancem. Li hauré de preguntar a algú qui és. Mira, continuem amb tema de vacances. Sí, sí. Tema de vacances.
aquest any també aquest poble pues, té un espai natural molt, molt maco, no? Té moltes muntanyes. Ho i té. Va, he anat a fer sí. rutes per allà. Ah, pensava que parlaves de... Quan has dit aquest poble, pensava que deia Sant Boi. No. Bueno, Sant Boi també. Tu parles de X. Sí, però, sí. X, que no podem dir el nom. Però Sant Boi també el té. Sí, home, però bueno, que també pot servir. També podria servir per el que vull parlar. Val. Què passa? Quan anem, quan pugem una muntanya, normalment hi ha un mirador a dalt de la muntanya. Bueno, és un dels atractius. O com a mínim que hi ha una vista, i això quan sí. hi ha una vista se suposa que hi ha un mirador. Segur. Vale? Bueno. Aleshores, però jo m'he adonat d'una cosa. Tu saps els miradors, què és el que menys es mira? Aquí, què és o sí. qui són els grans oblidats dels miradors? Ui, però ara m'has deixat... No ho diries mai. No ho sé. Els mateixos miradors. A veure... Sí, qui diu... Clar, tu vas a un mirador. Sí, vale? El que menys es mira en un clar, mirador clar. És el mateix mirador. Si tu imagina que sí. vas a un mirador ja. Que té tots els serveis. Sí. Té bancs. Bancs, un font. Una barana, carrera, la barana, clar. hi ha tot, tot, tota, tot. Un pàrquing per venir i aparcar. Sí. Però imagina que la vista és a la Petroquímica de Tarragona. Diràs, quina merda de mirador. També és veritat. Error, perquè el mirador és perfecte. El que passa és que la vista... Ja, ara, en canvi, puges al Matarranya, que a dalt de tot sí. no hi ha, solament hi ha pedres i herba... Que és per aquella zona, precisament. I la vista és fantàstica, sí, i dius, quin mirador tan fantàstic, no? Sí. Pues, sisplau, jo des d'aquí voldria reivindicar... Uh-huh. El turisme de miradors, d'anar a veure el mirador, perquè quan vas a un mirador el que no es veu és el mirador. Clar, és a dir, tu quan arribes al mirador, perquè ens entenguem, és posar-se d'esquenes a les vistes i veure el que tens allà. Mirar el mirador. El mirador. El mirador, la servei, clar. I dius, o sigui, maco el mirador. Aquí el mirador és maco, clar. Però d'esquenes sempre el paisatge. Perquè si no veus el mirador... Bueno, pots mirar, el paisatge el pots mirar després. Sí. Però com, no, sí, que no basis el teu judici ja. d'aquest mirador en funció de la vista. Hòstia, en funció del mirador. No ho sé. Hi ha no. miradors molt macos a Catalunya, eh? Sí. Però sí, clar, sí. no els coneix la gent perquè no els veu. Ha anat als búnquers de Barcelona. Per exemple. Allò és molt maco. Per exemple. Però allà... Bueno, la gent va d'una altra cosa. Sí, no. Aquí, sí, perdó, m'he equivocat. Ens hi faria mal. M'he equivocat. No havia reflexionat mai sobre això. Pues mira... Soc sincer. Mira, veus? Clar. Sí. Tu estàs al mirador i mira els ocells, que macos. No, mira el mirador. És maco o no? Sí, ho reflexionaré. No? Tanmateix... Tampoc et triguis... No li diguis gaire estona, eh? Potser no n'hi ha per tant. També, per perdona, eh? Deixa'm-ho dir. Sí, no. Potser no n'hi ha per tant. No. Tampoc... Ja, però tinc que ser en compte que jo... Ja. Jo em fixo les coses que la gent normalment no es fixa. I aleshores... Això sí que ho tens. Això sí que ho tens. Clar, sí. Però bueno, que la reflexió és ràpida, eh? Bueno. És dir, pues mira... Pues ja vaig a veure, ja està. S'acaba la reflexió ràpida. No, maco. Et sembla bé? No, ja està, jo ho deixaria aquí. Doncs sí, mira, Amadeu, ho deixem aquí i passem a una nova secció. Què dius? Nova secció que es diu Vull ser millor català. Eric, tenim música catalana? És veritat, vull ser millor català. Sí, vull ser millor català. A veure com ho faràs. Vull ser millor català, com potser, Amadeu, tu ja recordes, hi ha algun oient, però jo sí que ho recordo perquè el faig. Coincideix casualment amb el nom del show que tenim, el Dani Morlà i jo. Sí, però que és casualitat. T'he de confessar que no és casualitat. Ah, no és casualitat? Al final no és casualitat? No és casualitat, no. T'explico per què. Collons. Perquè nosaltres aquest show volem és convertir-nos en millor catalans. Dani és de Menorca i vol imbuir-se, vol... Això m'ho havies explicat, que és menorquí d'esperit països catalans. Efectivament, però li falta una miqueta d'embuir-se la cultura catalana. I jo m'he adonat que no soc tan català com pensava. Primera lliçó, suposo, avui. Clar, són lliçons, no? Què passa? Nosaltres a l'espectacle el que fem és que al públic que ve els diem, escolta, expliqueu-nos, dieu-nos frases, expressions, que siguin molt catalanes per nosaltres aprendre, no? Val. I aleshores el que jo faré amb aquesta secció és agafar un parell d'expressions que el públic ens dona realment, sí, ens han donat el paperet, sí. I les comentarem aquí. Val. I a veure, jutjarem si... Ho trobo molt adient i molt pedagògic. Ho trobes bé? Mira, per exemple, la primera lliçó de la temporada. En Carles... Vull ser millor. En Carles, d'Andorra. Sí. Que, bueno, Andorra... Què podem dir d'Andorra? Maco. Països catalans, Andorra, sí, no? Home, sí, l'únic país que Europa
pot parlar el català perquè és el seu idioma oficial. L'únic país que a Eurovisió pot cantar en català. També. També s'ha de tenir en compte, això. Digue-li d'aquesta manera. Pues, bueno, el Carlos Andorra ens va dir que què hi ha més català que prendre un vermut consistent en ratafia en carquinyolis. Això qui ho va dir? En Carles d'Andorra. Clar, jo també he estat reflexionant i dic... Has dit ratafia? Amb carquinyolis. Ja, amb carquinyolis. I això és un vermut? Això és el que diu el Carles d'Andorra. Això es cau més per una mena de berenar. A veure si això és cosa dels andorrans. Els andorrans van molt bojos amb els cotxes, eh? Pensa que el millor... Sí, però no entrem en això que... Si t'escolten algun... Bueno, jo això mateix li vaig dir a Carles d'Andorra en directe i em va confirmar que és veritat. Sí, que no es poden enfadar. Molt bé, i sobre aquesta... Això què? Tu t'ho creus? A veure, si ho diu Carles d'Andorra, jo m'ho crec. Ara, jo com a vermut... O sigui, primer que ratafia... No m'atreveixo a provar-la, perquè jo... Home, està bé, la ratafia és... No m'atreveixo perquè jo amb l'alcohol soc molt delicat. Jo agafo una miqueta de, jo què sé, de vi ranci, m'embullo els llavis i ja estic aixispant. Imagina't amb la ratafia. Ara, a ratafia en carquinyolis potser sona més a berenar, no? Sí, com t'hi dius. Jo ho veig més com... A mullar carquinyoli. Sí, berenar i una mica, no sé, no em facis dir... Allò que tens una mena de reunió o el que sigui per parlar de la, no sé, la colla de sardanistes. Ah, vale, colla, vale. Posa-li's quatre carquinyolis. No, una ratafia, no, clar. Ei, clar. Digue'm, molt bé. Això no ho faràs en una reunió per fer negocis, però per la colla sardanista, per exemple. Per la coral Sant Esteve, també, això sí que ho faries. Sí, sí. Home, i no ho sé, tu ets president d'Escala, ho has sigut mai? No, ja sé que la pregunta sembla tonta, sí. Però ho dic perquè una bona idea per catalanitzar més la comunitat seria dir, ara a les reunions de veïns posarem quatre carquinyolis i una mica de ratafia. No sé si jo... Crec que no trigaré gaire en que em toqui, aleshores ho tindré present, perquè aleshores les reunions realment seran molt divertides, eh? Per això et dic. Seran molt, molt divertides, eh? Allà amb la ratafia, no? la derrama, toma la derrama, eh? molt bé. Què més? I l'altra expressió ens la va dir el Jerry, un company nostre, que va venir a veure'ns al show, i ens va dir que no hi ha res més català que anar a Montserrat, però un moment... Compte. No anar a Montserrat a anar a veure la Moreneta. Sí, o l'Escolania. O la Basílica, o l'Escolania. No, no. No hi ha res més català que anar a Montserrat a veure ovnis. I això ser català, també. Això ho diu el Jerry. Si ho diu el Jerry, jo m'ho... Això ho fan un cop al mes, no? Els dies 11. Els dies 11. Que coincideix amb el meu aniversari. El diccionari alternatiu, un cop ho vam fer amb les bruixes. Veus? I vam anar-hi. Vau anar? Sí, no em vaig sentir ni més ni menys català. No. Bueno, no diré que em vaig sentir. Què més? Vale. M'agradaria reflexionar sobre aquestes coses. Sí. I tu creus que això està bé? Home, a mi m'agrada pertany a un país que, com costum d'aquell país, és anar a veure ovnis a Montserrat. A mi em sembla fantàstic. Xulo, no? I una iniciativa lògica. Imagina, si ara barregem les dues, anar a veure ovnis a Montserrat, fer una mica piscolabis amb ratafia. Per fer un més català, encara. Ratafia, en carqui... Allà sí que es veuran, se'ls veurien ovnis ràpidament. Tires de ratafia algun carquinyoli i acabes veient ovnis. Són faves comptades. Ovnis? Mira, ara he dit una frase molt catalana. Mira, molt bona. Són faves comptades. Són faves comptades. Ratafia, carquinyolis i a veure ovnis. La guardem. Faves comptades. La guardem i continuarem amb aquesta secció. Vinga. Per un altre dia. I ara què fem? A veure. Ah, sí, mira, porto... Hi ha dos minutets. Porto un consell. Sí, perquè tens un consell o dos. Pels pares que porten els nanos a l'escola per primera vegada. Ah, sí? Consells importants. Important, això. El primer consell important és... Atenció. Quan deixin el nano o la nena a la rampa d'entrada al col·le, que la deixin i no mirin enrere. Per què? Perquè el nano o nena el que voldrà és marxar. Yeah. I aleshores és com quan vols anar a fer esport i el teu cervell et dona 50.000 arguments per no anar-hi. Important... No caure amb la tentació de fer una ullada enrere. No, perquè si no, te la portes a casa. Ja. Però també és molt trist que aquell nano algun dia et recordi d'esquenes, com a pare. Clar. Hòstia, aquells anys de joventut i... Clar. I què recordes? El meu pare d'esquenes. Clar. Marxant. I tu imagina... Molt trist, això. No. Amb un violí. I tu imagina't amb Adeu, dintre, no sé, el 2045, que hi hagi un nen... que li pregunti a seus pares, pares, com us vau conèixer? I els pares diguin, ens van conèixer
a un Mercadona amb la moda aquella de conèixer a gent amb pinyes. Tu hi dius, hòstia, és veritat. Això un dia ens ho has d'explicar bé. Ho has d'ampliar-ho. No hi ha temps avui, però m'agradaria que ho ampliessis. El meu resum d'això és, no ho feu perquè els nanos quedaran traumats. Traumats, no feu això. Quan siguin grans i descobreixin que els pares s'han conegut amb una pinya del revés al Mercadona. Al Mercadona. Quedaran traumats. Déu-n'hi-do, tot em fa albirar que el safareig d'enguany serà força interessant. I això espero. Pedagògic. Interessant i pedagògic. Perquè, com diu un amic meu, el Pablet ensenya i també diverteix. Doncs jo també. Sí, senyor. Clementós ensenya i diverteix a la vegada. Són faves contades. Efectivament. Són faves contades. Sí. Ei, una secció amb aquest nom també seria... Són faves contades.